Avui, tal com sabeu vosaltres, a part de que us hem deixat informació, doncs ens, volem fer una la presentació de pla de dinamització del comerç a Valldoreix. Ha coincidit que també hem estat treballant amb el projecte de remodelació de la Rambla Mossèn Cinto i per tant vam pensar que era un bon moment per poder explicar-vos i informar-vos de la feina que estem fent i de com estan les coses amb aquests dos projectes. Tant, aquesta seria la secció més genèrica de tota la Rambla, la que proposa el projecte. Aquesta seria la secció més, que serà més habitual. La calçada es redueix d'amplada, tinc l'amplada suficient pel doble carril de circulació. Amb la reducció es guanya també que es modera de forma indirecta la velocitat, al ser lleugerament més estrets els carrils. S'amplia notablement l'amplada de la vorera del costat sud, de la vorera oposada on estem ara. La vorera, que ara fa aproximadament 2,5 metres, passaria a fer pràcticament el doble, de 4,5 a 5 metres d'amplada. Per tant, serà la vorera que afavorirà aquest passeig, aquesta comunicació més tranquil·la dels vianants i fins i tot també com a carril de bicicletes que es proposa, que és una de les propostes també que incorpora aquest projecte. La vorera oposada es manté l'amplada de circulació de petons actual, però es retira l'arbrat. L'arbrat estaria només a la vorera sud, però per efecte que és una vorera més ampla també permetrà que sigui un arbrat amb una copa que es pugui desenvolupar doncs, amb més amplitud, perquè ara està excessivament propera als límits de les finques. Justament aquest tram on estem, on hi ha el comerç, que seria aquesta diapositiva d'aquí, veuen en la secció que desapareix, bueno, està més estret, millor dit, el que és la vorera, tot i que té una amplada suficient, però es reserva una franja doncs, per aparcament, tant per la càrrega i descàrrega dels comerços, com per els vehicles que s'han d'estacionar un breu període de temps per aturar-se en els comerços. Les molèsties hi seran i s'ha treballat doncs, per intentar minimitzar-les. En aquest plànol d'aquí poden veure, no sé si s'aprecia molts colors, però que sí, és el plànol on hem dibuixat els canvis de circulació que comportaran les obres. La part vermella ratllada és el tram de carrer, lògicament aquí només hi podran accedir els veïns que tenen entrada des del tram que es fan les obres. Aquí és una part on després, un cop tinguem l'empresa contratista que farà, s'haurà d'entrar en detall pràcticament veí per veí o comerços que puguin estar en aquesta àrea per resoldre totes aquestes qüestions d'accés. Un segon nivell serien els carrers que van a parar a la Rambla, els carrers perpendiculars, i el carrer Violetes, que és un carrer que només pràcticament utilitzen els veïns. Aquests carrers, que són els que estan pintats en color groc clar, han sent carrers només d'accés als veïns del propi carrer. Un segon nivell seria el carrer aquest groc més intens, que és el carrer Sant Francesc, que és un carrer també només d'accés als veïns, però en aquest cas, a més també de la línia d'autobusos, de la línia d'autobusos que es desviarà de la Rambla Mossèn Cinto. En relació a aquests dos projectes, crec que es pot veure clarament doncs que l'EMD doncs, segueix treballant i segueix tenint un nivell d'activitat important, tot i ser una administració petita i amb la limitació de recursos que tenim.